anem ràpid perquè us agraïm moltíssim la paciència que heu tingut. La veritat és que la jornada ha estat molt, almenys a mi m'ha semblat molt interessant i realment em penso que anem millorant la línia de les jornades, el nivell. M'agradaria fer un resum, però és tan tard i és divendres que segur que m'agraireu que no ho faci i per tant potser alguna frase, no hi ha felicitat sense haver conegut el sofriment. Seiem-nos tots a parlar de quin model de salut mental volem. Bé, en tinc moltes més, però no és el cas. Avui hem estat al comitè científic, hem estat mirant els pòsters i hem decidit donar premi a tres dels pòsters basant-nos en que aquesta jornada hi ha professionals de medicina de família, de pediatria, d'infermeria. I en aquesta línia hem triat tres pòsters i ara us cridaré el certificat, perdó, Salvador, l'enviarem. El primer que tenim és valoració i intervenció d'infermeria en els trastorns d'ansietat. Mercè Gasull, de l'ABS El Morell, que segurament no ha pogut esperar perquè era de molt lluny, ja li enviarem el certificat. Acabat tenim el programa de suport a la primària, resultats d'un any de relació entre una àrea bàsica rural i l'equip de salut mental de Lavínia Vico. Bessó, hi és? Hi ha aquí un del grup, perquè hi ha la Lavínia, i tot un grup de la unitat docent de Costa de Ponent, que de totes formes l'any passat vam donar un que era com de broma i posàvem val per un certificat que ja t'enviarem, però jo sí que faria un aplaudiment a aquest grup que ha fet un treball molt maco. I el tercer, que és, sense ser de pediatria, sí que és de l'àrea infantil, que és Contes d'ahir i d'avui, de l'Òscar i el David García Jimeno, que també els hi fem un aplaudiment. Us enviarem els certificats i bueno, com que ho decidim en el moment, els certificats no estan fets, com és normal. El que passa que sí que potser és més maco que pugeu, però bueno, un fet així que tant. Anem aprenent, sobre la marxa. Ara a la taula de cloenda hi ha els representants de les entitats que organitzen aquesta jornada. D'una banda hi ha el doctor Pedrós, que està avui com a vicepresident del Col·legi Interoficial de Metges de Barcelona, la doctora Forés, presidenta de la CAMFI, la senyora Núria Forn, presidenta de l'AIFIC, i el doctor Joan Acemar, que està en representació de la Societat Catalana de Pediatria. Per parlar, primer parla la senyora Núria Forn, presidenta de l'AIFIC.